Avui us volem parlar de salut i particularment de salut mental, que és una greu problemàtica que estem patint com a societat i les societats del nostre entorn, particularment en un context postpandèmia de la Covid-19. Durant aquesta legislatura s'han fet passes endavant significatives per millorar l'atenció als pacients o a les persones amb problemes de salut mental. Per exemple, amb l'aprovació del Pla Integral de Salut Mental i Addiccions, que fixa un full de ruta de com hem de tenir uns serveis de salut mental d'excel·lència i una atenció de la salut mental d'excel·lència al nostre país. Aquesta era una assignatura de feia molts anys i finalment ho hem aconseguit. D'altra banda, també, una altra assignatura que hem acomplert durant aquesta legislatura és la posada en funcionament del Centre Residencial d'Educació Intensiva per a aquells joves, aquells adolescents que tenen problemes conductuals, problemes d'addiccions i que fins ara havien d'anar a centres fora del nostre país. I finalment, una altra fita aconseguida és la inclusió d'una vegada per totes i de manera pionera dels serveis de psicologia a la cartera de serveis, de tal manera que aquelles persones, aquells joves, aquells infants en situació de major vulnerabilitat ara tindran un cofinançament públic d'aquests serveis de psicologia. Però hem de continuar en aquesta línia i hem de millorar tots els serveis de salut mental del nostre país, particularment el Servei de Salut Mental de l'Hospital ha de disposar d'uns espais més amplis, més confidencials i més dignes, i per això treballem en l'ampliació de l'hospital a través d'un edifici nou adjacent a la parcel·la del costat que actualment hi ha un pàrquing per poder encabir serveis més amplis i particularment poder destinar més capacitat i més recursos al servei de salut mental de l'hospital. I tantes altres coses també que hem de fer en la mateixa direcció per millorar-ho. De la mateixa manera, nosaltres també ens comprometem a trobar una ubicació idònia i a construir d'una vegada per totes també un centre de dia en matèria de salut mental i un centre residencial de 24 hores per persones que pateixen problemàtiques de salut mental. I no només en matèria de salut mental hem fet esforços i n'hem de continuar fent, sinó també per continuar garantint en termes generals una salut pública d'excel·lència i de qualitat al nostre país. El nostre sistema de salut pública ha resistit sense col·lapsar la prova duríssima de la pandèmia de la Covid-19, però també és veritat que ha posat al descobert algunes debilitats, algunes dificultats. I és per aquest motiu que ens hem compromès, tan bon punt comenci la propera legislatura, a fer un gran pacte de país, a reunir al tomb de la taula tots aquells actors del sistema de salut pública interessats, des del Servei Andorrà d'Atenció Sanitària fins als professionals liberals, fins a totes aquelles persones, en definitiva, que intervenen directament o indirectament en el nostre sistema de salut, per fer una diagnosi de la situació, de com ha avançat la reforma sanitària, la història clínica compartida, la via preferent, el metge referent, mirar en quines coses han progressat i hem anat bé i en quines coses no hem anat tan bé i calen retocs. I, per tant, aquesta és una tasca que també durem a terme la propera legislatura sota la nostra supervisió i amb una implicació molt personal per part meva si en el futur soc investit cap de govern.